saludem moments abans que comenci el partit corresponent a la jornada número 22 de la Lliga del Futbol Espanyol, primera divisió. S'afronta la ciutat de València, el Llevant, que de guanyar Santiago Bernabéu, i el Recreativo de Huelva. Veurem què passa en el partit d'esta vesprada, que com dic arbitra Rubí Dos Pérez, comença en estos instants. Corner fora, ha tocat Alexis de Cap. Està agradant avui Llevant, Està agradant, no? Sí, sí, partit mogudet, a poc a poc va apropant-se a la porteria. Està mogudet. Saca Rubiales, mira a Ballesta, llança ja Rubiales, atenció a Ballesta, Ballesta que arriba, López Vallejo, gol del Llevant. El gol del Llevant Unió Esportiva, s'ha ficat nerviós Salva per a fer este gol. S'ha posat nerviós del tot, ha vist a López Vallejo picant i sida, que digo y que diga que me quedo, s'ha quedat López Vallejo i Salva Ballesta torna a cridar a tot el personal per a que l'abracen junt a tot l'equip. Vol fer pinya en el conjunt antinte, pues mira, debutar la setmana passada per Balaguer. Ahí va, Félix Etienne, se desmarca Félix, Félix cabe en área, y m'agradaria veure la jugada repetida, veig un braç per ahí, que s'ajuda, i per a mi n'hi ha penal del Poli, ahí n'hi ha penal, i mira, ahí ni pega, si se vol nota, és penal. Santi Cazorla llança la falta, guanya el Llevant 2-0. Santi Cazorla que llança, remata a porta i la mà de Molina enviant el baló per damunt del travesser al córner en una fenomenal intervenció. Molt bé, allà va Félix, a la dreta de Félix Manolo que pot arribar al baló, sí, aguanta Manolo, la tercera centrada de Manolo, posició de Salva Ballesta i també de Robert Ballesta que entra, i gol de Salva Ballesta, com ha guanyat l'esquena, tots s'han quedat mirando. Tots s'han quedat mirant a Salva Ballesta, que entrava de darrere com una exhalació. El centre de Manolo perfecte, Perfecte, però... El centre de Manolo perfecte. Com es nota el golejador, el que s'ha pescat... El Caudora a la porteria. Atenció que se'n va... Ahí són perillosos. Uche, Sinama, Deu, no, li entra el Deu. Penal que sanciona Rubino Pérez, i si li entrava la ratxa directa a pegar l'últim jugador, de tota manera li vaig donar una groga que també tocava, ja tenia una. Això als 10 minuts, als 5 minuts pràcticament de la segona part. Sí, és penal. Entrava per darrere, i quan és penal té que xular-lo, ahí tenia que intentar arribar antes d'entrar a l'àrea, la venen expulsats, igual, però no vaig xular penal. Sí, però la tiene també penal, això té raó. De Molina. Viqueira que va llançar, llança Viqueira para Molina. Oh, no, per favor. Yo te puedo asegurar. Per favor. Pues la paga fenomenal, A repetir, per què? A veure Molina. Perfecte. Quan va llançar, avança un pas i ja està, ja no res més. Per a mi, totalment legal la parada. A més, està fent el sense per la seva línia, per la línia de gol, que pot manejar el portero hasta que xute el delanter, o pot manejar-se per la seva línia. El que no pot fer és avançar-se. Ara canvien de llançador, ara va Sinamà. Llança i gol, ara sí, ara no s'ha manejat Molina, no? Ara sí. Increïble, pues ara la faena pot llevar per 2-1, 54 minuts de partit, tot el que resta. Pues tocarà la I a patir. Falta que llança Viqueira, i el baló se'n va trobar fora. Afortunadament, pels interessos del Jaume Esportiu, al minut 94, l'ocasió del central Beto. Manolo allunya el perill, s'acaba. Pep Balaguer, enhorabona, felicitacions al Llevant per este gran partit, esta gran victòria. Aquí de treballar a punto. Importantíssima i que seguís cada ratxa. Són dos partits seguits que ningú s'ho va esperar en el resultat de Santiago Bernabéu, i avui també 3 punts més, que li va donar molta moral i de segur que li va donar el que necessita llevar per a poder salvar la categoria, que ahí no n'hi ha que pensar exactament els 3 punts de línia. Hi ha que pensar que pegar els 42, 43, 44, que no van ser millor, però ja n'hi ha 25. Ja n'hi ha 25. El 18 més ha arreglat l'assumpte. Anem a veure. Anem a veure si aconsegueixen. Gràcies, Pepe Balaguer. I a vostès també per l'atenció que s'han parat fins una altra volta, que ho passem bé i molt. Recreativo 1, Salva, i Sinama, autors del gol. Sinama finalment